han utilitzat les principals mobilitzacions que han estat empenyent el procés d'independència des de l'any 2012. Han estat protagonistes directes de la llarga marxa que ens ha portat fins on som avui. Perquè no oblidem, en els darrers 300 anys, mai hem tingut la República Catalana independent tan elevats com ara. Celebra 10 anys. S'està equivocant. Hi havia un que tenia a tocar i s'ha equivocat. Aquesta organització representativa del món local aglutina totes les sensibilitats polítiques i treballa únicament per aconseguir en el futur proper la creació d'un estat propi a Catalunya en el marc de la Unió Europea. Són un actor fort per impugnar el camí. Amb tots vosaltres, Jordi Casetes, van de la Vall de la Mar i president de l'ANI.